pues, bon dia a totes i a tots. Anem a començar amb esta jornada sobre la llei 1/2022 de transparència i bon govern de la Comunitat Valenciana. Primer, abans que res, volia donar la benvinguda en nom de la Facultat de Dret i agrair la possibilitat de participar en aquestes jornades que són tan interessants i en esta en concret. Ara parlaré d'una cosa que ens toca a la facultat d'una manera directa i sobretot al seu estudiant. Després expliqué per què. Però abans d'això vaig cedir la paraula al professor Jorge Castellanos Claramunt, que és el codirector de la càtedra Pagoda, la càtedra hiperactiva que tenim així, complementa amb algunes altres de la facultat, i que és el director de les jornades i d'alguna manera l'ànima de moltes d'aquestes jornades i congressos que tenim a la facultat. Gràcies per la invitació. Jorge, tens la paraula. Muchísimas gracias, señor decano. Muchísimas gracias también a Andrés Gómez, director general de Transparencia, Atención a la Ciudadanía y Buen Gobierno de la Generalitat Valenciana. Obviamente yo voy a hablar como director de la jornada y como codirector de la cátedra. La cátedra la dirige el profesor Joaquín Martín Cubas. Yo soy el codirector en este área de Transparencia y Buen Gobierno. Y mi cometido en esta presentación, además de agradecer el apoyo institucional y el apoyo también siempre de la facultad, personal en la mayoría de las veces y siempre con el apoyo del decano, a la que agradezco públicamente siempre el apoyo de todas las actividades. Lo que cabe es comentar un poco la presentación del motivo de estas jornadas. Desde luego, con la ley de transparencia ya de segunda generación en el ámbito de la Comunidad Valenciana se muestra que se está avanzando mucho y bien en este campo. Es una actuación pionera y además supongo que los ponentes luego, aunque sea en sus exposiciones, mencionarán aquellas cuestiones que son pioneras no solamente a nivel nacional, incluso a nivel internacional, como se avanza en la cuestión de la transparencia, incluso en los algoritmos utilizados por la función pública, es un poco lo que me pilla a mí más de lleno en el estudio de la normativa, pero en muchas otras cosas más que se irán viendo a lo largo de las jornadas. El planteamiento de las jornadas, desde luego, es presentar y poner en valor esta actuación legislativa por parte de la Comunidad Valenciana con expertos desde un punto de vista tanto interno, son especialistas y reconocidísimos administrativistas, el profesor Andrés Boix y el profesor Pepe Ochoa, que nos van a ilustrar de una perspectiva totalmente centrada y conocedora de primera mano de esta ley de transparencia, y además luego haremos un análisis externo con la profesora Montero de Córdoba, que también analiza y contrasta con la ley andaluza y también nos sirve de contrapunto para ir entendiendo también los avances comparativos de esta normativa, y luego otro enfoque por aquello de darle las mayores vueltas y estudios posibles de una perspectiva criminalística que la profesora Fernández nos transmitirá con posterioridad. Dentro de las actividades de la cátedra Pagoda, esta es una más. Se trata de expandir y generar actuaciones, seminarios, jornadas que traten de llevar a la ciudadanía, en la medida de lo posible, también desde el punto de vista desde el pequeño enfoque de la universidad, esta apuesta decidida por la transparencia. Así que es una jornada más, no les voy a robar más tiempo. Reitero mi agradecimiento al decano por su presencia y al director general por apoyar siempre todas las actividades que realizamos, y les agradezco mucho y espero que sea de su interés la asistencia a esa jornada. Muchísimas gracias. Moltes gràcies, professor Castellanos. Té la paraula Andrés Gómez, que és el director general de Transparència, Atenció a la Ciutadania i Bon Govern de la Conselleria de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica, a qui li agraeix primer la presència, sí, perquè és un fixe en moltes de les nostres jornades, i la cooperació econòmica i sobretot de recolzament a les activitats que fa la facultat de la mateixa conselleria i de la mateixa consellera. Gràcies, Andrés, tens la paraula. Bé, bon dia, moltes gràcies als companys de taula, al públic assistent i als organitzadors de la jornada i a la càtedra Pagoda, que és la forma que pren del conveni de col·laboració que tenim en matèria de transparència i bon govern en la Conselleria de Participació de la Generalitat Valenciana i esta universitat. Gràcies per organitzar una jornada sobre un tema com este, la llei valenciana de transparència, la llei 1/2022 de transparència i bon govern de la Comunitat Valenciana. Just ara, aquestes setmanes, fa un any des de la seva aprovació i publicació en el diari oficial. Just també aquests dies entra en vigor una de les parts importants de la llei, que és la relativa a la publicitat activa, i és també un moment molt adequat, molt oportú per a parlar, discutir
sobre este tema que és important dins de l'agenda del govern obert i la qualitat democràtica. La llei valenciana de transparència és una de les principals novetats legislatives en matèria de transparència i bon govern en els últims anys a Espanya. És una llei, com ha comentat Jorge, de segona generació, aleshores també és interessant veure l'evolució i el que suposa i com influeix els diferents moments que respecte a la transparència i el govern obert estem. No és igual, no estem en el mateix context social, polític, institucional quan se van aprovar pràcticament totes les lleis de transparència de l'Estat en els anys 2011, quan entra en l'agenda en l'any 2015, que ara. I per això és interessant veure com influeix això en la norma i també és especialment interessant de cara a una futura reforma de la llei estatal de transparència que està anunciada i que s'ha fet un grup de treball i que està començant ara la tramitació, veure de quina manera pot influir els avanços o les novetats de la llei valenciana de transparència en l'aprenentatge institucional i en l'evolució que pugui tindre en la resta de normativa a nivell també de l'Estat. Amb la llei valenciana de transparència culmina d'alguna manera el procés d'institucionalització de la transparència en la Comunitat Valenciana, que d'alguna manera comença en l'any 2015 amb l'aprovació de la primera llei valenciana de transparència. Incorpora, per tant, l'aprenentatge institucional i tot el coneixement d'estos anys amb un sistema normatiu institucional, com per exemple i amb tota la normativa que s'ha aprovat durant aquests anys en matèria d'integritat. L'any 2015 no existia el Consell de Transparència, ara sí que n'hi ha una doctrina consolidada de l'Autoritat de Transparència que també és interessant veure fins a quin punt s'ha pogut plasmar o no en este nou marc normatiu. Però, a banda d'això, també és interessant que reforça i actualitza el marc conceptual del govern obert per establir també una agenda més de futur. Ara tenen més rellevància que fa 4 o 8 anys qüestions com la gestió de les dades, el projecte de les dades obertes, la construcció de sistemes d'integritat pública, coses com el pla de govern, la planificació i avaluació de polítiques públiques, la necessitat de retre comptes de l'abans de les polítiques públiques i també altres novetats com les que ha comentat Jorge, com són qüestions i nous melons que tenim ja sobre la taula, com són la transparència algorítmica o, per exemple, el nou model del Consell de Transparència. I tot que al final cobra sentit en la missió i el sentit que té la transparència i el govern obert, que és afavorir el control ciutadà dels assumptes públics i establir una nova manera de relacionar-se amb la ciutadania, perquè al final és això el que dona sentit a tot això i a tot el que fem. I sobretot una part que, si bé evidentment la llei estatal de transparència, les primeres lleis la primera onada de lleis de transparència incideixen sobretot en reconeixement del dret d'accés a la informació i establiment d'unes obligacions com a mínim que han de complir totes les administracions públiques. Esta norma també fa èmfasi no només en el què, sinó en el com complir aquestes obligacions per a que la informació efectivament arribi a la ciutadania, perquè la ciutadania pugui entendre fàcilment la informació i per a fer d'esta manera efectiva la rendició de comptes. Serà interessant també veure com la vinculació de la transparència amb la gestió de les dades en l'administració digital, que ara és molt més clara que fa 8 anys, que la transparència estava més vinculada fonamentalment a un discurs més de prevenció de la corrupció. Ara s'han incorporat també nous elements i per tot això és molt important que es reflexione, que s'analitze i que es difongui i que es debata sobre esta llei, sobre la llei valenciana de transparència, i més en un fòrum especialitzat i jurídic com és esta facultat. Què suposa esta llei per a la ciutadania i per a l'abast de la transparència i el govern obert a la Comunitat Valenciana? De quina manera pot suposar un impacte a la qualitat institucional i en la confiança de la ciutadania en les institucions?
com encaixa amb la resta de polítiques de transparència i bon govern que s'estan duent a terme, de quina manera podrà influir en futures normes o quines coses s'han quedat pel camí en aquesta norma i se poden millorar o caldria de manera crítica revisar-se. Vull dir, totes qüestions que se poden tractar avui i que és molt necessari. Així que res més, moltes gràcies a la Càtedra Pagoda per la gran tasca que fa contínuament, ja des de fa anys, per a construir la cultura de contribuir a afavorir i a desenvolupar una cultura de transparència en la societat i en aquest cas també en l'àmbit universitari i a generar coneixement en relació amb el govern obert. I vull agrair també, evidentment, als assistents, al públic assistents, als ponents i donar l'enhorabona a l'organització. Desitjo que tingueu un matí molt profitós de debat i d'aprenentatge. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andrés. Jo vaig a tancar este punt podríem dir, de començament de la jornada amb una reflexió, i és que veig el programa i veig molt d'anàlisi. Anàlisi extern, anàlisi criminològic, anàlisi de les obligacions de publicitat activa. Dins dels mètodes que té la filosofia, pareix que dins del que seria el mètode hermenèutic estem en una fase d'anàlisi i dins del que seria el mètode dialèctic estem... No s'escolta? No, es que era una si podía continuar en castellano. Ahora no sabemos de bueno. Jo, si tenim la possibilitat de triar la llengua, parlaré més espai perquè s'entenga, però en principi podem triar la llengua. Jo normalment faig les coses sempre en valencià. Si no, és que no tindríem la possibilitat d'utilitzar la nostra llengua mai. Ha vingut un acte en què l'alcalde parla en valencià, els presentadors parlen en castellà, i jo crec que la jornada tindrà un poc de barreja de les dues coses. Jo crec que s'entén raonablement bé quan parla en valencià. Bé, anava dient que dins del que seria el mètode dialèctic de tesi, antítesi, síntesi, estem en l'època de l'antítesi o en el període de l'antítesi i caldrà arribar a la síntesi. Veig així una anàlisi criminològica i una cosa que fem a la facultat és analitzar les dades que té la mateixa universitat. I ara, gràcies als sistemes de transparència, tenim 3 instruments per analitzar econòmicament com funciona la Universitat de València d'una manera molt potent. La primera és la comptabilitat analítica, la segona són els informes d'execució pressupostària, la tercera no és nostra, és el portal de contractació de l'Estat, on pot anar i veure en què està gastant la nostra universitat els seus fons. La meva curiositat era comparar un estudiant de la Facultat de Dret amb un estudiant de la Facultat de Física. Què gasta la meva universitat en un estudiant de Dret i què gasta en un estudiant de la Facultat de Física? Bueno, la resposta és que és el triple en un estudiant de la Facultat de Física. És a dir, que els fons que utilitza la universitat, la despesa que fa és una despesa, al meu parer, injusta, ineficient, ineficaç i inútil. Tot això ho sabem gràcies a la transparència. La transparència i les normes sobre transparència han obligat a publicar aquests estudis i a fer que la universitat ens doni unes dades que abans no teníem. Jo porto fent números des de l'any 93 i en aquella època només teníem els comptes de la universitat que eren... Hi ha un informe demolidor del Tribunal de Comptes espanyol que diu que els sistemes comptables de les universitats espanyoles, parla de fa 20 anys, l'informe, a 15 anys, diu són caòtics i desordenats. Ara ja no són caòtics, ja no són desordenats, i gràcies a aquests instruments, a totes aquestes dades que ara podem demanar, que costa que mos es donen, però les tenim, i podem fer aquests estudis i fer una demostració transparent de com se fa la despesa. No és una despesa criminal. Jo no puc portar el vicerector d'Economia davant dels tribunals fent una anàlisi criminològica, però sí que m'agradaria que aquests criteris de transparència, que al final acaben en aquestes dades tan esgarrifoses del meu punt de vista, hi ha a la Universitat de València estudiants de primera, de segona i de tercera, i els d'esta facultat són de tercera i els de criminologia són de regional preferent. O
O sigui, que espero que no n'hi hagi cap estudiant de criminologia així, perquè estos són els pitjors tractats de tota la Universitat de València. La qüestió és que jo en una ocasió li vaig dir al vicerrector, quan es posava la comptabilitat analítica, diu, no li cau la cara de vergonya de veure aquests resultats? No, és merament informatiu. Diu, bueno, però la llei diu clarament que la informació és per a corregir després els biaixos i les desviacions que té la despesa de les universitats. No, això és només informatiu. Diu, doncs això no aprofita. Pep, jo espero que quan parles en la teua ponència abordes també aquesta qüestió, perquè, clar, o sigui, per això que deia l'assessor de Clinton, no és l'economia estúpido, és l'economia. O sigui que el que és important per a nosaltres. És veritat que la transparència ha permès erradicar pràctiques corruptes i ara hem tingut l'ocasió de parlar en el Nova Economia Fòrum sobre com funcionava l'Ajuntament de València abans de l'any 2015 i totes aquestes pràctiques s'han erradicat gràcies en bona mesura a la transparència de les dades, que tenim accés i podem trobar moltes més coses, però bueno, estem trobant altres coses diferents i jo tinc que centrar-me com a degà de la Facultat de Dret en com s'inverteixen els fons de la universitat en les nostres facultats. I nosaltres tenim, bueno, totes les dades possibles per a demostrar que hi ha un maltractament d'esta facultat. Tot això és gràcies a les polítiques de transparència que ha abordat este país, sobretot a partir, i en el cas de la Comunitat Valenciana, a partir de l'any 2015, i el que m'agradaria és que en el futur que parlarem de la síntesi, de com aquestes dades després se poden utilitzar per a fer una despesa més eficient, més eficaç i que no maltracte a un estudiantat i un professorat en detriment o en favor d'altre professorat. Per això, jo normalment en aquestes jornades sempre arrime l'asco a la meva sardina i a mi m'interessaria que se treballés sobre aquests temes, que és una proposta de futur, i arribar d'alguna manera a aquesta síntesi que en principi ens hauria de plantejar la llei. Jo vaig dir aquestes coses per a veure si aconseguís prendre la flama entre l'estudiantat de la facultat i que s'interessa per aquestes qüestions, perquè clar, ens perjudiquen la docència, perjudiquen la investigació i perjudiquen la forma en què treballem d'una manera pública. I res més, dit esta soflama, agraïsc una vegada més la invitació a participar en la inauguració. A mi aquests temes me pareixen del màxim interès. Vostès alguns pensaran, que rotllo, que és el que ens van a parlar. Este rotllo s'afecta d'una manera directa, en el dia a dia, en les coses que fan, en les coses que estudien, en com se preparen per al dia de demà, i per això els anime a que paren atenció, que pregunten i que les coses que no entenguen les resolguen, perquè el cartell que tenim avui de les persones que van intervindre és de primera qualitat. I res més, moltes gràcies, jo també els desitge que aprofiten la jornada i ens tornarem a veure per ací. Gràcies. Bueno, vamos a empezar ya este primer panel con dos profesores de Derecho Administrativo de primerísimo nivel. No voy a alargarme con los méritos porque aparte que ellos van a decirme que no lo haga, pero al menos una breve presentación sí que es conveniente. En primer lugar va a hablar el profesor Andrés Boix, profesor titular de Derecho Administrativo, tiene una larguísima trayectoria con investigación detallada sobre casi cualquier ámbito del derecho administrativo, pero también, por supuesto, desde el ámbito de la transparencia, ya muchísimos años trabajando el tema. Sé que quiere que no me alargue mucho, así que voy a leer el título de su intervención y le daré paso. El título de su intervención se llama Análisis de las obligaciones de publicidad activa de la Ley 1/2022 de Transparencia y Buen Gobierno en la Comunidad Valenciana. Cuando quieras, Andrés, y muchísimas gracias por participar en esta jornada. Bon dia a totes i tots. Un parell de coses així inicials. Tenim fins a les 12:30, Pep i jo, de manera que anem a anar ràpid, per a que jo tractaré de fer-ho molt ràpidament, en 20 minutets, per a deixar-li també temps i que després poder comentar coses que crec que serà més profitós per a totes i tots. I després la segona qüestió és un poc el que comentava Jorge, com hi ha 2 mesos, una vez l'ambient de fora i l'altre ambient de fi, havíem pensat fer aquesta en valencià. Teniu, encara que el títol estigui en valencià, després teniu la presentació en castellà perquè siga més senzill el seguir-la. Les persones que estudien a la Universitat de València, que sou de fora, nosaltres entenem que potser no és més còmode dir, per què parlen en valencià? Però
pensem que és xulo també que pugueu sentir el valencià i aprendre el valencià i una de les coses que a nosaltres ens fa més goig, ens agrada més, és quan gent de fora després parla valencià i el parla amb un accent diferent i és una cosa molt bonica. I igual que quan jo he anat fora a altres llocs a estudiar, una de les coses que a mi m'ha agradat ha sigut tractar d'aprendre l'idioma d'allí, com es parlava allí, i de vegades fa supermalament, però és una cosa que t'emportes. Aleshores, gràcies per la comprensió als que sou de fora i espero que us servisca combinat amb que ja dic que després el text està en castellà, que us servisca per a poder un poc, a poc, descobrir una cosa que també és bonica, que és el valencià. Dit això, però gràcies per la comprensió, i si necessiteu qualsevol aclariment, de totes maneres, com està la presentació, crec que no passa res. Bé, aleshores, ja dic que vaig a tractar de ser ràpid. Jorge em va demanar que parlara sobretot de la publicitat activa, que és una part de la llei de transparència, però parlant amb ell i parlant també amb Pep, que parlarà sobretot de qüestions d'integritat, vam pensar que també era precís fer una mínima introducció, més enllà del que ha fet el director general, Andrés Gomis, al contingut de la llei i l'estructura de la llei, perquè així pensaven, com ha sigut el cas, que hi hauria molts d'estudiants i que aleshores això us serviria. Aleshores, molt ràpidament. El context de la llei. Ho ha comentat Andrés Gomis. Aquesta és una llei de segona generació, una llei de transparència de segona generació. Què vol dir això? Això vol dir que van tindre una primera tanda, una primera jornada de lleis de transparència a l'estat espanyol amb la llei estatal de 2013 i una sèrie de lleis autonòmiques, algunes prèvies a la llei estatal i d'altres, com la valenciana, que van ser posteriors, en aquesta època, a principi de la segona dècada d'aquest segle. En quin context? En un context de crisi econòmica, en un context d'aquesta crisi econòmica traspassada a una crisi institucional multinivell. Recordeu-vos, vosaltres éreu molt menuts, però segur que us en recordeu del clima que hi havia al país durant aquests anys, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. Era una sensació de que la cosa s'afonava amb corrupció, crisi econòmica, no es poden pagar les nòmines. Aleshores, en aquest context, s'utilitza la transparència com una eina de millora de la governança pública per a lluitar contra la corrupció i per aconseguir més participació ciutadana i més controls. Coses que simplement vull comentar, per què és important recordar això? És important recordar això perquè en aquest moment se deia molt Espanya és l'únic país de la Unió Europea que no té llei de transparència. I era veritat que era l'únic país de la Unió Europea que tenia una norma de transparència. No era veritat del tot, Malta tampoc no en tenia. Però clar, és que Malta té tres mirabilitats. Malta és una ciutat d'Alacant. I la ciutat d'Alacant, perquè aquí no sigui estrictament d'Alacant, ha viscut molts anys, a la ciutat d'Alacant us coneixem tots. No fa falta una llei de transparència per a detectar qui s'està fent crític. Però vaja, Malta no en tenia, però és veritat que Espanya no tenia una llei específica de transparència. Sí hi havia normes de transparència. Sí que hi havia obligacions jurídiques de transparència. Era veritat que no hi havia una regulació jurídica, no hi havia una norma en aquest text. Però sí hi havia preceptes a la llei de procediment administratiu respecte de l'obligació de l'administració de facilitar la informació que estava als seus arxius i registres. És això el que s'anomena el dret d'accés. I això estava regulat a la llei de procediment administratiu d'una manera, si voleu, escarida, sintètica, no massa llarga, però correcta. A més, aquesta regulació de la llei de procediment administratiu era reflexe d'una regulació constitucional. És a dir, Espanya tenia, i això no ho tenen tots els països, un precepte de la Constitució espanyola. Per què? Perquè la Constitució espanyola és més nova i va incorporar coses que en altres països que tenen constitucions més antigues potser no estaven, o les han incorporat després que les han reformat, però si no s'han reformat no. Llavors, Espanya sí que tenia un article de la Constitució que és el 105B, 105B de la Constitució, en el que hi ha una obligació de l'administració de donar als ciutadans tota la informació que obre en poder d'arxius i registres de l'administració si els ciutadans no la donen.
És a dir, que hi havia una obligació constitucional. El Tribunal Constitucional, com sabeu, des de la sentència 31 del 81, des de les seves primeres sentències a l'any 81 del Tribunal Constitucional, el Tribunal Constitucional diu que les previsions de la Constitució són directament aplicables i tenen efecte directe i obliguen a tots els poders públics i que quan no cal una llei de desenvolupament es poden aplicar directament, com era el cas. És a dir, que des del moment que estava això en la Constitució ja existia el sistema. Vull dir que què és el que aporta aquesta primera llei estatal i aquestes primeres lleis autonòmiques? La voluntat de fer una regulació extensa per a concretar com s'haurien de fer ús d'aquests drets. I sobretot, que és del que parlaré jo més, què és el que aporta? La primera vegada que s'estableixen exigències de transparència activa. És a dir, no l'obligació, que ja dic, ja estava a la Constitució i ja estava a la llei de procediment administratiu, de que si tu demanes una cosa, l'administració si ho té i no concorreix en algunes de les excepcions, te ho ha de donar, sinó l'obligació per defecte i sense que ningú demane de l'administració de posar a disposició de tothom una sèrie d'informació, que és el que es diu publicitat activa. Vol dir que abans no hi havia publicitat activa? Clar que no, clar que n'hi havia, però cada administració feia una mica el que considerava més escaient, més adequat. I això generava que hi havia algunes administracions que posaven molta informació, d'altres que posaven poca, però en general que es posava poca informació, perquè com no hi havia ni el costum ni la pràctica, ni sobretot l'obligació jurídica, no es posava la informació. Aleshores, per a què va servir aquesta primera fornada de lleis de transparència? Per a canviar el xip i sobretot regular les obligacions de publicitat activa. Ara ja estem en un altre context, i estem en aquestes lleis que ha comentat el director general de segona generació. Què vol dir de segona generació? Doncs bàsicament vol dir que hem descobert, a partir del precedent estatal i autonòmic de la llei valenciana, que era la 2-2015, el que hem descobert és que més enllà de canviar el xip, una vegada comences a fer les coses, com passa sempre en la vida, en el moment en què t'hi poses, descobreixes coses, descobreixes insuficiències, descobreixes mancances. I aleshores has de fer més coses. I bàsicament la nova llei és això, és on s'han detectat mancances, se reforça l'obligació normativa per a cobrir aquests possibles problemes. I sobretot el que es reforça, i en la publicitat activa es veu molt clarament, què és el que es reforça en la publicitat activa? Recordeu, la publicitat activa és l'obligació per a totes les administracions públiques de dir, algunes més, altres menys, vostè ha de posar sempre això, això, això i això. Aleshores, què és el que se reforça respecte de la publicitat activa? Com se publica la informació. Perquè el que vàrem detectar a la llei valenciana de 2015 i amb tota la resta de lleis autonòmiques de la llei estatal és que hi havia unes obligacions, però aquestes obligacions moltes vegades, com no detallaven què és el que s'havia de posar, hi havia administracions públiques que ho interpretaven d'una manera còmoda per a elles, que era posar el link. Doncs ara se detalla, i la llei és superconcreta, extensa, detallant la quantitat de coses que s'han de posar, i a més hi ha una gran preocupació per com se posa aquesta informació. És a dir, no estem parlant només de què és el que en concret te vaig a detallar tot el que has de posar, sinó com ho has de posar. El com és molt important, perquè hem descobert, en aquests anys de començar a aprendre a fer les coses, que si les dades estan en una sèrie de formats, que si un PDF, són molt menys útils i molt menys utilitzables per la resta de persones i per la ciutadania, que si per exemple les mateixes dades, i imagineu els contractes d'una administració pública durant tot un any. PDF això te permet fer moltes menys coses que un Excel. Aleshores, si tu poses un format que siga un Excel, per dir el nom comercial que habitualment tots tenim al cap, en un full de càlcul, si tu ho poses en un format reutilitzable i on la gent puga tindre les dades a l'abast, aleshores ho faràs millor. Perquè ahir hi ha problemes, Jo, per exemple, abans d'ahir estava buscant les dades de la Generalitat Valenciana de llista d'espera per tipus d'especialitat mèdica, com havia evolucionat els últims anys. I encara que la nova llei ja ha entrat en vigor i ja fins i tot la part de transparència activa, de publicitat activa, que estava un poc demorada, ha entrat en vigor ja. Si no és tot, la setmana que ve entra, amb totes aquestes obligacions noves de que ha de ser feta la documentació, doncs jo vaig descobrir que la Generalitat Valenciana aquesta informació a dia d'avui l'està pujant encara en PDF. I és molt incòmode, perquè jo mateixa
I tenia problemes per a copiar les coses que necessitava, perquè en els PDFs moltes vegades no se copien còmodament, etc. O, per exemple, vaig descobrir que hi havia algunes especialitats mèdiques que no estaven en les dades. Per exemple, oncologia no estava en les dades. Una tan important com oncologia, fixeu-vos, no estava en les dades. Què vol dir això? Que encara que s'ha fet l'esforç, sempre hi ha problemetes. Doncs aquesta llei el que tracta és d'eliminar aquests problemes. És a dir, no, que no estigui en PDF, que siga en format reutilitzable. No, han d'estar les dades de totes les especialitats mèdiques, però pot ser que oncologia no estigui. I a més han d'estar actualitzades. Doncs la llei té aquesta preocupació de com se fan les dades, com se publiquen, actualitzades, etc. Més cosetes. Per posar un exemple també. Per a que fixeu-vos el canvi de xip aquest que suposa la nova llei, com afectarà a totes les administracions públiques. Si aneu a l'òrgan de control de la transparència, l'autoritat pública que controla, que és el Consell de Transparència, que a partir d'ara s'anomenarà Consell Valencià de Transparència, com ha dit Andrés Gomis, ja té una activitat i una seguida d'activitat. La nova llei tracta de reforçar-lo, donar-li més mitjans per a que passa millor, però també és que ha sigut un Consell relativament actiu, que fa moltes coses. I que està molt preocupat perquè les coses es facin bé i que de vegades es bronca a les administracions públiques. És que no ho esteu fent bé. Doncs jo l'última vegada que vaig anar, i crec que no està corregit, les seues decisions estan publicades en PDF, no passa res, però és un PDF protegit que impedeix copiar i pegar. Això ja no té massa sentit. O sigui, fixem-vos la paradoxa. El propi Consell de Transparència, que li diu sempre a la resta d'administracions valencianes vostès que ho estan fent malament perquè les dades no són reutilitzables, no són obertes del tot i tal, ell mateix, quan pugen els PDFs, no sé si conscientment perquè no volen que la gent els copie, cosa que és absurda, per a copiar. Se poden copiar igual, simplement costa més esforç. Ells mateixos publiquen el PDF protegit, que va contra la pròpia idea de dades obertes. Què vol dir això? Que fins i tot tractant de fer-ho bé, fins i tot sent dels òrgans que tu estàs més implicat en la qüestió, és de veres que hi ha inèrcies i hi ha formes de treballar que costa de canviar. Doncs això és el que tracta de canviar la nova llei. Bueno, simplement, per anar accelerant, què fa la llei? Doncs primer explica l'aplicació, com sempre, després dedica molta atenció a aquestes qüestions que ara detallarem una miqueta més de transparència pública, després fa una nova regulació del Consell Valencià de Transparència i després ja està la part d'integritat i de bon govern i de planificació que us comentarà més bé. Hi havia una part en la llei 2015 que era de participació ciutadana que ara ja ha quedat fora de la llei de transparència, cosa que me pareix raonable perquè a més està en tramitació una nova llei de participació ciutadana i se'n va tot ahí. Dic que està en tramitació, però en les acaballes de les legislatures no se sap mai, potser va ser aprovada per les Corts ja s'ha aprovat, no? Fa 2 setmanes. Avui s'ha publicat, per això vull dir que com les últimes setmanes i mesos de legislatura són així, tu vas dient les coses i pam, doncs això. Des d'avui ja tenim, suposo que entrarà en vigor avui a més, des d'avui tenim nova llei de participació, la qual cosa haurà provocat que quedi ja definitivament derogada la llei de 2015, perquè havia quedat en vigor una part de la llei de 2015 que era la referida a participació. Bé, la llei fa un esforç molt gran en la primera part i en els principis generals en tota aquesta història d'explicar per a què ha de servir la transparència, hi ha una sèrie de principis de transparència i govern obert, comprensibilitat, claritat, veracitat, reutilització de la informació. Bàsicament, tot això es pot resumir en aquesta idea que diu Serona. S'ha de fer transparència, però s'ha de fer pensant sempre en el dubte. Si tu tens dubte de si has de publicar una cosa o no de publicitat activa, publica-la. Com més transparència millor, aquest és el primer principi. I el segon és, t'has de preocupar perquè la informació siga sempre comprensible, que siga presentada de forma clara, siga fàcil d'entendre per al ciutadà, siga fàcil de trobar, siga fàcil d'utilitzar i siga fàcil de reutilitzar. I a més t'has de preocupar perquè siga constantment actualitzada. Eixa és la idea bàsica que, si tu vas llegint tots aquests principis, estan. Però per què és molt important que estiguin aquests principis i que se faça tant d'incapié en aquests principis? És molt important perquè ens dona pistes quan has d'aplicar la llei. Perquè cada vegada que tens un dubte has de recordar-te que la llei en el fons t'està dient ella mateixa. Si tu tens dubte, tira per allà. Més transparència, més explicabilitat, més esforç perquè les dades estiguin actualitzades i siguin comprensibles.
Bé, sobre els àmbits objectius i subjectius d'aplicació no vaig a dir-vos moltes coses, simplement que sapigueu que aquestes obligacions de tota la llei de transparència, i especialment les de publicitat activa, són obligacions per a tots els ens públics valencians, en principi. Però que quan parlem de les obligacions concretes de publicitat activa, de les que anem a parlar ara, les noves de la llei, este 2.0, aquesta versió 2.0, de ser molt més exigents, que siguin més possibilitats, això de moment se li aplica a la Generalitat Valenciana. Bueno, a la Generalitat Valenciana i també, per exemple, a les universitats, però no als ens locals. La llei ha decidit que els ens locals que funcionen per les obligacions estatals de transparència, que són més generals, menys exigents i menys ambicioses, almenys de moment, per a no sobrecarregar els pobres ens locals que ja prou tenen complir amb el que hi ha. Diguem que la pròpia llei té genera aquesta dinàmica de dos eslaons. Anem a obligar més a les administracions públiques que tenen més capacitat per a que d'alguna manera elles generen una certa estela de compliment i a les administracions locals anem a deixar-les que vagin darrere. I després hi ha una sèrie d'obligacions també per a ens privats, per exemple, els ens privats que proveeixen serveis públics o que reben subvencions, doncs això el mateix. Les obligacions de transparència activa, de publicitat activa per a aquests ens privats, la nova llei no les toca, no? Continuaran regint-se per el marc estatal i ja està. El que sí que toca és que obliga algunes entitats que l'Estat no obligava, perquè ha rebaixat la quantia econòmica a partir de la qual tens les obligacions, per el contingut de les obligacions per la llei estatal. Si m'he dit això molt ràpidament, per a que ho sapigueu i que ho tingueu clar. Me pareix a mi això bé? Bé, sí, me pareix bé. O sigui, crec que és una bona idea quan en la vida incrementes molt les obligacions, ser realista. I dir, anem a fer-ho a poc a poc, anem a assumir que hi haurà errades, però anem a començar, com s'ha de començar? S'ha de començar amb algú, s'ha de començar imposant uns llindars d'exigència alts, però no passa res per ser comprensiu i donar un temps d'adaptació o dir, mira, primer que tire de la Generalitat Valenciana, anem a donar èxit. Bé, aleshores, respecte de la publicitat activa, quines són les novetats bàsiques? Bé, jo us he posat ahir bàsicament les idees essencials. La primera, aquesta que ja hem comentat, és que hi haurà diferències per a administracions públiques. Per això que anem a comptar a partir d'ara, als ens locals dels subjectes privats no se'ls aplica. Després, la segona idea és aquesta que jo us deia abans, que és els principis són superimportants i ens orientaran. I els principis són dos essencials, que es resumeixen dos. Un, com més transparència millor, en el dubte sigues transparent, i dos, has de ser transparent d'aquesta manera, actualitzat i comprensible. Tres, el que diu la llei són uns mínims obligatoris, però la llei i la pròpia norma ho diu expressament, no impedeix anar més enllà. I de fet la llei el que diu a les administracions públiques és si més enllà de tot això vostè vol anar més enllà, perfecte, vaig a més enllà. 4. Aquestes obligacions de publicitat activa són controlades per els tribunals en última instància, però sobretot i prèviament pel Consell Valencià de Transparència, que fa una tasca de control específica tant a partir de les denúncies com de la seva pròpia activitat. Ells estan sempre, diguem-ne, han d'estar sempre vigilants. Aleshores, ha d'haver un control per part del Consell constant. I les administracions públiques tenen l'obligació de donar-li tota la informació que requerisca sobre això, encara que en aquesta matèria no fa falta que donin molta informació, perquè el Consell ha de veure si les coses estan publicades. Bé, i a partir d'ahir el que tenim és el tipus d'informació que s'ha publicat. I ahir és on hi ha algunes novetats en el sentit que s'han extremat algunes previsions i precaucions. Bé, jo us he posat així perquè a partir d'ací jo crec que el que té sentit és directament, encara que siga de forma ràpida, anar-nos directament al text legal. I en el text legal, mira, perquè no té massa sentit, crec jo, no té massa sentit el que jo us faci una descripció molt detallada, ja està la llei. Us destaque les coses que pense que són més importants i que van en la línia del que jo us comentava.
La informació, sobre què se publica informació? Sobre les coses que la pròpia llei estatal ja deia, que d'una banda és la informació institucional i organitzativa, sobre les persones que treballen i especialment els alts càrrecs de l'administració, informació de regulació jurídica, pressupostària, patrimonial, de contractació. Bé, doncs això està estructurat per capítols en aquest sentit. Ja s'hauria d'haver portat directament a la part de la regulació, però no funciona. Bé, aleshores, simplement, està ahí molt xicotet perquè el sistema de publicació del diari oficial de la Generalitat Valenciana és molt xicotet, però bueno, ja sabeu, ho fan sempre molt xicotet, però ja sabeu que se pot fer més gran, no? A veure si... El que passa és que quan se fa més gran perds un poc la visió del conjunt de les coses. Aleshores, simplement, jo el que us volia destacar, coses que són novetat i que crec que generaran dificultats per a complir, però que està bé que apareguin. La primera, no? Si anem a... seguint la... No? Si anem a la qüestió de la informació institucional i organitzativa, hi ha un gran esforç perquè estiguen tots els organigrames i la indicació d'on estan les persones. Això està superbé, però està molt bé que s'inclouen coses com que haurà d'estar l'horari d'atenció al públic, no? O els diversos mitjans de contacte. Jo no sé si teniu l'experiència de tractar de contactar en les administracions i com de complicat és trobar els telèfons i les direccions de correu electrònic de les persones concretes. Jo crec que, per exemple, en la Universitat de València això està prou ben resolt, però la Generalitat Valenciana és un horror, perquè la Generalitat Valenciana tu te'n vas a la pàgina web de cada òrgan i ahí no hi ha cap directori de les persones que treballen amb els telèfons o l'estat, i te diuen, no, sí que estan, perquè te posen al directori i en el directori de persones buscar la persona concreta, si coneixes el nom, i aleshores ja t'apareix. Sí, clar, però és que això no és que jo com a ciutadà moltes vegades no conec el nom de la persona concreta. Jo crec que, per exemple, això la Universitat de València té millor resolt, que tu te'n vas a qualsevol unitat i tens l'organigrama de la unitat, el llistat de noms, de persones, de cada feina que fan i la seva forma de contactar. Aleshores, jo crec que és el típic defecte que la llei detecta i això es tracta de fer un articulat més exigent per a que a partir d'ahí les coses canvien. Després, ¿Lo la porta? Tracta de tornar a obrir la porta. Bueno, sí, no. Torna a encendre el segon, que has apagat. No, l'he apagat de vuelta. Has tornat a encendre, perfecte. Vale, aleshores, després, coses a les que fa també molt d'incapié. La publicació de tots els codis ètics, que això té a veure amb el que contarà ara Pep, però hi ha un gran esforç per codis ètics. Després, aquesta coseta que sembla una xorrada, no ho és. Els òrgans col·legiats, a partir d'ara, no només ha d'estar la informació sobre els òrgans col·legiats, les normes sobre com funcionen, la seva composició, sinó que han d'estar totes les actes dels seus acords. Això és una novetat, això no estava abans, i això generarà moltes dificultats de compliment, per exemple, a les universitats. On tenim molts òrgans col·legiats que fem reunions i fem actes, doncs ara han d'anar totes les actes, cada vegada que hi hagi una picabaralla en un departament i es tria en acta, s'ha de fer. Això tindrà efectes molt positius de transparència i potser també efectes profilàctics per a que la gent no diga tonteries si no vol després que aparega en l'acte que l'acta estigui penjada per a que després tothom la vegi. Però vaja, que serà un compliment pot ser dificultós. Bé, coses que pense que també són interessants sobre la plantilla, no? Així la clau és que estigui tot actualitzat. Per exemple, ja existia l'obligació de publicar les comissions de servei o les declaracions de compatibilitat, però el problema que se detecta és que això no estava normalment actualitzat. La llei obliga molt a que hi hagi a que estigui actualitzat. I és molt interessant que la llei afegís obligacions, com per exemple, respecte del personal de confiança, els famosos assessors, que la llei diu que han d'estar no només el llistat de les persones, sinó indicar quines són les seves funcions. I això és una cosa que fins ara no es feia. Ja veurem com se fa, però la idea és tractar de
evitar aquesta corrupció que de vegades passa, de que tu tens nomenats assessors que teòricament estan per a fer una cosa i per això els nomenes en una administració pública, però després treballen per al partit polític, no sé que de vegades ixen la pressa. És que els assessors estan, no passen mai per així, estan treballant. Aleshores, es tracta de controlar una miqueta més això, obligant a que estiguen ahí indicats. S'incidís molt en el bon govern i en que les administracions han de publicar les seues cartes de serveis i les avaluacions respecte de com estan complint, etc. Tot això, tota aquesta programació anual, tot aquest reforçament de la publicitat d'aquestes avaluacions és nova i està vinculada a que també la pròpia llei després fa obligacions de pla normatiu i de plans d'avaluació que també són més o menys noves. Fixeu-vos que hi ha coses que se feien sempre i que era evident que en l'anterior llei estaven també cobertes, però que ara s'aclareixen per a que no hi hagi cap dubte, que són coses típicament conflictives com les convocatòries i adjudicació de places de centres educatius. A l'antiga llei ja s'havia de publicar, ja se publicava, però bé, com de vegades hi havia suspicàcies o de vegades algun centre concertant no publicava, doncs han de publicar i està l'obligació clara de que... Bé, que s'apiau també que després hi ha hagut un gran reforçament de les obligacions sobre els càrrecs ja assimilats, en el sentit de publicitat de les agendes, etc. Tot això ja se va fer en 2015 i hi ha un compliment limitat. I aleshores la llei el que fa és deixar més clar que vol efectivament que es publiqui tota l'agenda, que vol que es publiqui totes les reunions. Això ha generat històricament una certa polèmica i és fins a quin punt és bo que nosaltres sapiem totes i cadascuna de les reunions que fan els nostres representants i si això no acaba provocant que s'acaben produint reunions informals per a no figurar a l'agenda, que s'acaben produint fora de l'horari laboral o en altres llocs, però que en el fons són reunions on se debateixen les coses. El punt d'equilibri era cap al que va la legislació, també en la legislació d'integritat, a millor es parla una miqueta per després d'algunes normes concomitants, com per exemple l'aerobis, és cada vegada més transparència, cada vegada més transparència, perquè el que tenim comprovat és que sí, que sempre se poden fer després les coses fora, però com més transparència hi hagi, en principi millor, i això és el que diu la llei. Bé, i fixeu-vos que fins i tot se diu, ha d'estar almenys la data, la descripció i la dotació de l'acte o reunió. I a més s'ha de publicar amb una certa antelació. Si no es pot publicar amb una certa antelació, sempre s'ha de fer a posteriori. És a dir, que diguem, no me diga vostè l'excusa de és que com no se va fer, ja no cal. No. Encara, si no se va fer, ho ha de fer vostè a posteriori. És una part de la transparència en la que se fa molt, se tracta de reforçar molt perquè s'ha detectat que era una que no estava complint-se bé. I aleshores, aquesta és la dinàmica d'aquestes lleis de segona generació. Quan tu detectes que una cosa no s'està complint bé, què fa la norma? Deixar clara l'obligació, reblar l'obligació, reforçar-la i detallar en concret coses que dius, no, és que vull com a mínim data, lloc, descripció de la reunió, persones participants, i si no l'ha fet, no ho ha explicat, me vull dir que és exposta. D'acord? Després, informació de rellevància jurídica. La llei deixa superclar que s'han de publicar, per exemple, evidentment totes les normes, això ja estava, els informes respecte a les normes, etc. A mi així me passa, el que passa que no sé si això és de llei de transparència o no, me passa que la llei no ha incorporat una obligació de que la publicació de les normes mentre estan en tramitació dins del govern o si no ja a les Corts i després una vegada estan publicades, que tinguen en la mateixa pàgina en la que està publicada en la web un accés, un enllaç a tota l'anomenada petjada normativa, és a dir, a tots aquests informes previs, a tot l'anteprojecte, a tota la part prèvia, tot. Diguem que la llei te garantís que estarà publicat, però no te garantís que estarà publicat conjuntament amb la norma. Jo crec que això és una cosa que li falta a la norma i que hauria estat bé plantejat. És de veres que això genera molt de problema logístic perquè no tenim els sistemes adaptats a això, però crec que és un horitzó de futur que s'hauria de tindre al cap. És a dir, jo quan tinc una llei al DOC, m'agradaria que en la pròpia llei del DOC hi haguera una pestanyeta que me diguera això s'anomena normalment petjada normativa, en castellà huella normativa. Bàsicament és l'enllaç a tot el que ha hagut abans. El primer avantprojecte, després el projecte, quines al·legacions va fer qui, la resposta a les al·legacions, quins informes van fer els diferents òrgans que han d'informar, etc. És a dir, tot això està garantit en la llei que ha d'estar publicat, però jo crec que li falta que estiga garantit, que estiga publicat conjuntament amb la llei
i accessible des de la pròpia llei tot, no? Recopilat tot. I en cada pas previ també, no? Que la tramitació parlamentària estiguera tot l'anterior. És a dir, que sempre tinguérem, juntament al text de qualsevol llei, el text de llei. Així és on, i vaig acabant, així és on hi ha una de les novetats més importants de la llei que s'ha destacat molt, ja he citat mitjans de comunicació, l'ha comentat abans Jorge, que és l'obligació de la Generalitat de donar informació sobre si està utilitzant algoritmes per ajudar a la presa de decisions públiques que afecten als ciutadans o per a prendre les decisions. No? Això és la primera llei espanyola que ho fa, perquè fins ara les normes que tenim sobre això són les normes estatals super generoses amb l'administració, que bàsicament diuen que només s'ha d'informar de quan una decisió està totalment presa per un algoritme i a més de forma automatitzada. Aquestes n'hi ha molt poquetes, però a més és que ni tan sols que s'hagi d'informar, sinó que s'ha de dir qui és el responsable jurídic d'això. Això és molt deficient, molt escàs. A altres països hi ha registres de quan se fan decisions algorítmiques i la Generalitat Valenciana és la primera que mitjançant aquesta llei s'ha autoobligat a desenvolupar aquest registre d'algoritmes. Està molt bé perquè els ciutadans hem de saber si hi ha algoritmes que estan prenent decisions que els afecten o ajudant a prendre-les i com ho fan, perquè la idea és que han d'explicar com ho fan. Penseu, parlava de les llistes d'espera sanitàries, penseu en els algoritmes que, per exemple, s'utilitzen cada vegada més pels serveis de salut públics per a fer determinades avaluacions de pacients. Doncs està molt bé tindre la garantia com a ciutadà de saber quan això se produeix i com funciona els algoritmes. Per posar un exemple, però hi ha altres casos, no? L'últim cas que ha eixit als diaris és el famós cas del bono social. Això no és de la Generalitat Valenciana, sinó de l'Estat, però el famós bono social elèctric, no? Que va haver un escàndol perquè una sèrie de persones amb molts diners estaven rebent-lo, mentre hi ha moltes persones que tenen situació de necessitat que no l'estan rebent perquè és un algoritme que ho decidís i no se sap ben bé com funciona l'algoritme, però hi ha persones a les que deixa excloses. I hi ha un procediment davant del Tribunal Suprem dient que això què és, què vol dir això. En principi, aquestes coses amb la norma valenciana no haurien de passar. No? De nou, és una cosa nova i costarà una mica de temps posar-ho en marxa, hi haurà de treballar inicialment, però és una cosa que està molt bé que vagi a fer. I per acabar, informació de caràcter pressupostari, financer i comptable. Quina ha d'estar? Total. Ja està, és tan senzill com. Quina ha d'estar? Total. I com deia el degà, ha d'estar de forma comprensible i analítica, amb quadres, amb explicacions i tal, per a que el degà, encara que siga de dret, siga capaç d'entendre quins són els efectes diferencials dels pressupostos a la universitat o a qualsevol altre lloc i qualsevol ciutadà respecte a la Generalitat Valenciana per a poder enfadar-te i protestar si és el cas. No? Però aquest és el resum ràpid. I aquest mateix resum s'aplica, per exemple, a contractes o convenis. En la primera llei de transparència estatal hi havia molt de rotllo sobre si els contractes s'havien de publicar tots o no, o amb quina periodicitat. Això ja està superat. Quina informació s'ha de publicar segons la nova llei valenciana en publicitat activa en matèria de contractes? Tota. De quins contractes? De tots. Ja està, sense cap dubte. Però quina informació concreta respecte a contractes? Tota, tot el que tinguis. No? Si us fixeu ahí en la regulació de què s'ha de publicar article 20 sobre el contracte, publicar tot el que tinguis de contracte, tu ho has d'anar publicant. No, però és que la plataforma de contractació de l'Estat no me demana tot això, és igual, ja està, no tens cap dubte. I la caixa fixa, que la caixa fixa és una cosa que és per a pagar taxis o coses xicotetes, que és una caixa que se té ahí els diners, que no cal fer una contractació, sinó que vas pagant a presentació de factura. La caixa fixa també, tota, actualitzada, ja està, sense cap dubte. Val? Per a aquestes coses, que són milers i milers i milers i milers de documents, és per a la que és molt important que si te donen la informació i està lligada la informació estigui en forma reutilitzable. Per què? Perquè si tu tens un PDF amb totes les despeses de casa fixa, doncs sí, les posarà a aplicar. Per a poder detectar coses és millor que estiguin en formats més reutilitzables. En resum, no vaig estendre més, només una última idea. Bueno, també hi ha coses molt xules en la llei sobre publicacions en matèria d'urbanisme, de visors urbanístics o cartogràfics, que ahir el que ha fet la llei molt intel·ligentment és arreplegar coses que la Generalitat Valenciana ja estava fent i ja estava fent bé. Per exemple, no sé si conegueu la web de l'Institut Cartogràfic de la Generalitat Valenciana, l'Institut Cartogràfic Valencià. És un institut que fa uns anys era una cosa xicoteta, que tenia se li havia donat poca atenció, i que a poc, amb la feina que ha fet la gent ahir, amb pocs mitjans, s'ha convertit en un institut de referència a Espanya, que fa una tasca brutal. I qualsevol cosa que vulgueu mirar sobre el vostre municipi, on viviu, el poble, on teniu la casa, tal, us aneu allà al visor i hi ha una sèrie de capes en la que veus tot. Veus la planificació urbanística, veus com afecten en terrenys inundables, veus si hi ha una determinada restricció, veus quin projecte d'obres està, veus els indrets forestals dels últims 40 anys on s'han produït i quantes hectàrees s'han quedat. Veus tot per capes. Tota aquesta informació, que són coses que ja la Generalitat Valenciana està fent, la llei amb molta intel·ligència s'autoobliga a fer-la, per a que
se continua fent sempre, se vaig fent cada vegada millors i d'alguna manera converteix el que fins ara era una cosa que se feia sense obligació legal, per a moltes de les coses que s'estan publicant, algunes sí existia l'obligació però d'altres no, ara se converteix en una obligació legal. Doncs ja està, s'haurà de fer sempre. Jo us recomano que si no ho heu vist, ho mireu. El resum quin és? Què ha fet la nova llei? La nova llei el que ha fet ha sigut elevar molt el llistó d'exigència per a la pròpia Generalitat Valenciana. En aquests termes que us dic. Si us heu de quedar amb dues idees, quedeu-vos en aquestes dues idees. La llei el que li diu a la Generalitat Valenciana és publica tot això, però en el dubte de si no saps si has de publicar o no, publica. I dos, publica sempre actualitzat, has de tindre unitats per a fer-ho, has de preocupar-te de fer-ho bé, has de preocupar-te de fer-ho accessible i en documents accessibles. Dos últimes notes. La llei diu que s'ha de tindre sempre en compte, evidentment, respecte a les dades de caràcter personal, que és un problema evident sempre, s'han d'anonimitzar i ja està. Teniu en l'article 27 com se fa, i en l'article 10 o 11 també una referència. Sobre això no dic res més. I l'última que sí que vull dir és la llei estableix molt intel·ligentment la necessitat que cada conselleria tinga òrgans especialitzats en matèria de transparència i que hi hagi un òrgan en tota la Generalitat de centralització, control i ajuda a aquests òrgans en cada departament per a poder fer la transparència. Una llei tan ambiciosa com aquesta no es pot aplicar, no es pot dur a terme si tu no tens dins l'administració persones especialitzades que sàpiguen fer això i que la seva feina siga específicament dedicar-se a la transparència i a fer-la bé, a publicar les dades així, a tenir-les actualitzades, a perseguir els diferents òrgans del teu departament per a que te les passes. Sense això no hi ha manera. I això està molt bé que la llei ho prevega, perquè de moment és el que ens falta a les administracions espanyoles en general i a les valencianes. Professionalització i mitjans personals i materials per a poder estar a l'alçada del que exigeix la llei. Moltíssimes gràcies. Muchísimas gracias, profesor Boy. Vamos a seguir la dinámica ahora con el profesor Ochoa con la ponencia y luego, si hubiera preguntas o un pequeño debate, aprovecharemos la presencia de ambos profesores. No le voy a robar tiempo tampoco al profesor Ochoa. Después de la magnífica intervención del profesor Boix, pues va a venir otra igual de interesante y que nos va a ir desgranando todavía más esta ley que, aunque ahora acaba de cumplir un año, pues todavía tiene que seguir dándose a conocer, además por la importancia que tiene a efectos democráticos. El profesor Ochoa es profesor de Derecho Administrativo de la Universidad de Alicante. Le agradezco especialmente la asistencia a las jornadas que se ha desplazado aquí. Y no voy a relatar su extenso currículum para no robarle tiempo, no vamos bien de tiempo como siempre es tradicional en todos los congresos, pero voy a leer el título de la intervención y le daré paso a continuación. Su intervención lleva por título Transparencia y Sistema de Integridad Institucional de las Administraciones Públicas. Profesor Ochoa, muchísimas gracias y cuando quiera tiene la palabra. Bé, bon dia a totes i tots. Gràcies a tu, a l'organització i als que ho patrocinen, sobretot per fer aquestes jornades que aporten un valor a lo que pot ser el contingut normal de les classes del dia a dia. Per a mi és un plaer i un honor, sobretot, estar sentats amb col·legues i amics com el professor Andrés Boix i el professor Jorge Castellanos, que tenen molt a veure en costa en el que és la mateixa llei i els mateixos estudis al voltant de la llei de transparència. Quan me van plantejar de què podíem centrar un poc per a posar en valor el que significa aquesta nova llei de transparència, que ja s'ha dit que és una llei de segona generació, això implica que ha hagut una primera generació, no únicament a nivell estatal, sinó també a nivell autonòmic, i sí que m'agrada, d'alguna forma, intentar veure com la regulació no és del no-res, no és per generació espontània, no va apareix per art de màgia, sinó que forma part d'un entramat, d'un endamatge, d'un puzzle, que és el que conforma justament tot el que s'entén o s'anomena com a marcs d'integritat o sistemes d'integritat institucional de les administracions públiques. Des d'ahir, justament, la meva ponència en 15-20 minuts va centrar-se sobretot en veure com la llei encaixa en altres normes, algunes de les quals segurament ja heu vist durant la carrera i altres segurament us poden aportar pistes per a ser molt pragmàtics, fer un TFG o en el seu cas un TFM. Dic això perquè la transparència connecta a moltes idees bàsiques. Hauria que començar, si la connexió primera és amb la integritat institucional,
explicar què és la integritat, i a mi sempre m'agrada, si faig una xarra en valencià o en castellà, com és la transparència de recolzament per a seguir millor l'exposició, doncs veure quina és la definició d'integritat, per la raó dit una persona és una persona recta, prova o intachable. Evidentment, l'administració pública està formada per persones, per tant, aquesta, diguem, adjectivització, aquesta característica, haurà que predicar-la de la personalitat jurídica tant dels empleats públics com dels alts càrrecs. I a partir d'ahir és quan comença a connectar justament que és la idea força en la que la llei va incidir amb una sèrie d'idees, de principis, i en alguns cas tenen alguns drets darrere, com és la qüestió de l'ètica pública, de la mateixa integritat, del concepte de bona administració, de bon govern o de la bona governança. Per tant, la llei connecta justament amb una sèrie de postulats o de principis que formen part, com va definir l'OCDE en l'any 2017, dels marcs d'integritat, el posicionament d'una organització, d'una administració, a valors ètics que estan formats per principis i per normes. M'interessa destacar aquesta dualitat, que ja la coneixeu com a estudiants de la Facultat de Dret, i sobretot veure com s'ha anat, d'alguna manera, muntant l'andamiatge jurídic, perquè la transparència, evidentment, és d'una llei, és un dret, però també és un principi que deu informar l'activitat de les administracions públiques. Per tant, salvant les distàncies com aquella dualitat onda-partícula de la llum, doncs en el fons la transparència veu d'aquestes dues característiques que en el fons el que fan és intentar contestar en aquesta norma que insisteix en una llei molt valenta. No m'agradaria a mi estar en la compostura de la Generalitat Valenciana i tindre-la que aplicar. Es nota que és una llei tècnicament molt potent i que els redactors del projecte i els legisladors sabien ben bé com fer les coses, perquè planteja uns reptes que si després no hi ha recursos materials i tècnics per a posar-ho en marxa, dificultarà el que és la posada en escena d'una norma que connecta amb una sèrie de valors que segurament ja heu vist i que respon a la pregunta com deu actuar, com té que ser una administració pública i quin és el paper de l'administració arran de les polítiques de regeneració de la vida pública que ja arranquen del segle XX, entre altres de l'informe Nolan i del memoràndum de l'administració Obama. Per tant, insistix, no partim del no-res, no partim d'una idea brillant del govern o dels legisladors de torn d'intentar buscar una sèrie de regulacions que tenen darrere, com anem a veure, una conformació que entronca, s'ha dit abans, evidentment a la Constitució espanyola, l'article 103 i el 105, i que en el fons el que es plantegen és en què es tradueix aquesta obligació de servir con objetividad los intereses generales, al que fa referència a la Constitució, i les dues normes que enmarquen la vida de l'administració pública, la llei 39 i la llei 40. La dualitat, per tant, del bon govern, de la bona administració, amb estudis ja de fa alguns segles, és una preocupació lògica de qualsevol estudiós del dret o qualsevol teòric del dret, i fins i tot se planteja la hipòtesi de que pot haver un desgovern que pot estar organitzat, com és aquella referència mítica del gran Alejandro Nieto, que després va fer una segona publicació parlant de la nova organització del desgovern. Per tant, ahir ha la dualitat bon govern, bona administració, que no hi ha que confondre i que la mateixa llei interioritza, és com hi ha que entendre justament el plusvalor que aporta la llei 1/2022 de transparència, que el que fa és també incorporar casualment, o no de manera tan casual, una sèrie de valors que estan inclús en el frontispici de la Conselleria des de l'any 2019, i la primera de transparència, com sabeu, se va crear l'any 2015, de la millora de la qualitat democràtica, tal qual, de la lluita contra la corrupció, de la rendició de comptes, del govern obert, de com generar confiança a les institucions i, evidentment, del valor de la pròpia transparència. Com dia abans, són preocupacions que venen de lluny, que venen de llarg, que venen dels teòrics de la ciència política i de l'administració i de com en un moment de crisi, de l'any 90 i des de l'any 90 del segle XX, apareixen aquest tipus de formulacions que estan darrere del conegut informe Nolan, que, com està publicat, com deu de ser en fons públics, que està obert i és, en aquest cas, reutilitzable. El funcionari públic deu d'actuar per a satisfer l'interès general, l'interès públic,
deu d'evitar situacions d'influència indeguda, tot això ja estava en normes administratives de l'època, la llei del 92, però sí que va marcant-se una sèrie d'idees força que connecten amb aquesta qüestió de l'actitud recta, íntegra e intachable, d'actuar amb objectivitat, d'actuar de manera transparent, amb la honestitat que requereix el càrrec i sobretot apostant per una actitud de lideratge. I clar, el problema ve quan justament les noves preocupacions que centraven molt en el que és el grueso, el nucli dur de l'administració, que són els empleats públics, que també tenen una traslació, doncs tenen que predicar-se de lo que són els alts càrrecs de l'administració. I ahí justament és quan apareix un poc el concepte de bon govern, de bona administració i com les pròpies normes, més enllà de lo que pugui ser l'estatus de l'empleat públic, pues acabeixen incorporant esta preocupació també per garantir esta integritat, esta honestitat, que és el que fan les lleis de transparència, que totes tenen l'afegit de bon govern, encara que voltes de bon govern tenen poc, sobretot si és des del punt de vista que no es pot tratar, però sí de l'acabat del règim sancionador, que és molt complicat, com perseguir les males pràctiques dels alts càrrecs. Els empleats públics pot ser més fàcil, però tampoc és la regla general, l'obertura indiscriminada i generalitzada de procediments disciplinaris, però bé, les lleis tenen aquest acabat que donaria també invita a l'organització per a tractar el règim sancionador de lo que és la nova llei de transparència juntament amb altres en les quals es poden mirar i sobretot en la llei estatal del 2013 a la qual en una tècnica legislativa que no queda del tot correcta que ja feia la llei del 2015 es remet la llei valenciana. Ja això ho explicaré al final perquè hi ha que remetre-se al títol segon de la llei de bon govern i transparència de la llei estatal del 2013. Dic que la problemàtica, la qüestió jurídica comença a ser complicada quan es dona el salt de les obligacions, les exigències de lo que són els empleats públics enfront de les exigències dels alts càrrecs. Per què? Doncs perquè la situació és qualitativament distinta, i en el fons, tot i que es tracta de buscar el que és un marc d'integritat institucional com una espècie de puzzle, com una espècie d'acabament holístic, farcit o ple de mecanismes o d'estructures que tenen per objecte afavorir el bon govern, la bona administració, que és un dret, l'article 41, com sabeu perfectament, de la Carta Europea de Drets Fonamentals i que està en l'article 9 de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Després veurem com la llei de transparència, que és una llei tècnicament correcta, el professor Boix ho ha esmentat, però ho ha deixat per a que d'alguna manera poguérem explicar a hores d'ara, inclús explica en l'article 2 el que entén per integritat, el que entén per bon govern i el que entén també per bona administració. Ara bé, això connecta amb el principi general de l'administració, és un reforçament de la derivació, millor dit, de lo que és el deure de servir amb objectivitat dels interessos generals i, sobretot, des de la perspectiva de que això pot generar una sèrie de drets, que alguns d'ells ja estan ahí, en aquest cas s'han comentat abans, i que estan lligats justament, en aquest cas, a lo que és la pròpia transparència. Per tant, no és una llei que isca del no-res, si és de segona generació és perquè hi ha hagut una primera generació i encaixa justament en tot un andamiatge jurídic en el que crec que hi ha que posar en valor. La Comunitat Valenciana va fer un esforç i està fent un esforç important per anar més enllà de lo que és el reforçament de les obligacions d'integritat dels empleats públics, que no van entrar perquè no toco, està l'Estatut Bàsic Estatal i està la recent llei de la Funció Pública Valenciana del 2021 i la llei a partir d'ahir, vaig anar ràpid perquè són definicions que estan en la mateixa norma, doncs assumeix el concepte, la definició d'integritat, dient que les persones al servei de l'administració que ocupen en un càrrec públic deuen generar confiança, vetllar per la qualitat democràtica, el mateix nom de la conselleria a hores d'ara, i tenen que tindre un comportament ètic. La imparcialitat, l'objectivitat són ja obligacions pròpies de la llei de procediment administratiu, però sobretot no ser arbitraris, sí poden ser discrecionals i sobretot satisfer l'interès general. A partir d'ahir és quan la llei connecta, només vaig a mencionar-ho de passada, amb una sèrie de principis que estan arreplegant el que són idees bàsiques
de l'ordenament jurídic, però que no són merament programàtiques. Per exemple, la llei defineix o reforça els criteris de lo que és la bona administració, la qüestió de la transparència i l'obertura de dades i de la reutilització, el qual connecta també amb el sistema d'integritat institucional de lo que és el govern obert. El govern obert, no hi ha una transparència efectiva i no hi ha un bon govern si no sabem justament les dades que té l'administració i com podem accedir a ella. I la llei utilitza també aquests conceptes d'infraestructura ètica, de marc general per a garantir la integritat i el funcionament de les institucions públiques i connecta també amb el concepte de l'ètica pública, és a dir, l'actitud dels empleats i dels alts càrrecs que assumeixen en alguns casos de manera voluntària una sèrie d'obligacions, en alguns casos de manera expressa, com veurem, almenys en el decret que va aprovar el Codi de Bon Govern de l'any 2016 de la Generalitat Valenciana, que després ha pogut subscriure's de manera voluntària per altres administracions i que en bona part estan en els principis de lo que és la infraestructura pública de la pròpia llei. Insisteix, la llei és molt didàctica, es nota que tècnicament és molt correcta respecte de que estem davant d'una nova administració, que hi ha la manera d'exercir el poder, el qual connecta la governança, la participació, la rendició de comptes, el control, la planificació, etc. Qüestions, insisteix, que estan molt bé en una llei, però que després haurà que posar-les en marxa i, sobretot, amb la qualitat democràtica i institucional, sobretot a l'hora de generar confiança en la ciutadania. Per què? Perquè tot aquest andamiatge jurídic, tota aquesta, diguem, que vaig a passar a mencionar, tota aquesta estructura, totes aquestes normes que venen abans de la llei 1/2022 són les que han anat conformant este pozo, diguem, substrate i aquestes regles mínimes de lo que és estos marcos d'integritat institucional o estos sistemes d'integritat pública en el qual s'inserta la pròpia llei. La llei, per tant, també assumeix la diferència, que a voltes se confon entre el bon govern el podran portar endavant aquells que governen, els que prenen decisió de govern, sobretot els alts càrrecs i assimilats, que és la diferència que fa la pròpia llei, i l'administració d'un concepte que està inclòs dins del mateix, sobretot a l'hora d'establir aquest tipus de circumstàncies. Des d'ahir, per tant, vaig a passar a veure una sèrie de normes que formen part d'aquest sistema d'integritat institucional abans de mencionar el que són les derivacions directes de la pròpia llei, que estan en l'article 55 i 56 de la pròpia norma. És a dir, la llei, ho insisteix, com a idea força, no és algo aïllat, sinó que ha que veure-la dins d'un puzzle, dins d'un sistema, dins d'un marc, que és justament aquests marcs d'integritat que conformen un cos normatiu, que regulen la transparència de l'activitat pública, els principis de bon govern, la integritat i dins d'un conjunt en el que a voltes la transparència és un principi d'actuació i és un dret que, per cert, no està a la mateixa categoria o no és un dret, en aquests casos, des que pugui ser, en aquest cas, al mateix nivell d'altres de debat constitucional, com a dret fonamental, per entendre-nos. Bé, la llei sí que parteix d'aquest principi de la transparència màxima i la deriva justament a pràcticament, i m'ha resultat molt simptomàtic i molt clar el que comentava el professor Boix, tot o tota, i davant del dubte poseu, i això com a mínim, el qual connecta també amb un principi que mencionaré de la qüestió de si una administració pot anar més enllà de lo que marca la llei, el qual connecta amb un sistema que també forma part, normativament parlant, de la integritat pública, que és el concepte de la responsabilitat social en les administracions públiques. Salvar les distàncies, el concepte creat en el marc privat, en el dret mercantil i altres. Doncs bé, sense perjudici de la resta d'obligacions legals, la transparència màxima, l'ordenament jurídic i la llei es deriva en una sèrie de drets subjectius, per tant, de lo que estem parlant, la pregunta, el sistema d'integritat institucional
otorga algun tipus d'obligacions, sí, a les persones que estan obligades a ells, però també la infraestructura de l'ètica pública, de la transparència, concedeix drets als particulars, el de publicitat activa, el dret d'accés a la informació, el dret, en aquest cas, de protecció de dades i la qüestió important i també molt tècnicament acabada, complexa de portar a la pràctica de la transparència algorítmica. Doncs bé, com hay que entendre i on hay que posar per a confrontar la llei i el que significa respecte d'estos marcs d'integritat del qual parlen companys i professors, Manuel Villora i altres que han dedicat aquest tipus de disquisicions a l'hora de definir justament de què estem parlant. Doncs bé, tot això forma part d'un puzzle, d'un andamiatge en el que aquesta llei, si és cert, és la llei de la segona generació, dins de les primeres que van aparèixer a partir del 2013, encara que n'hi havia algunes regulacions abans de la llei estatal. Per exemple, forma part del sistema d'integritat institucional, la primera norma que va fer la primera legislatura de la Generalitat Valenciana, 2015-2019, el decret, el Codi de Bon Govern. Molts dels principis del Codi de Bon Govern de la Generalitat estan en la llei. La llei, en aquest cas, de comptes oberts, ho hem dit abans també, que facilita el control justament i l'accés a la informació i que vos invita a veure el visor pressupostari per a que siguem conscients del greuge i de la problemàtica que tenim les valencianes i valencians a conseqüència de l'infrafinançament. Ahí es pot veure justament el que ens costa tots els anys o el que, en aquest cas, ens resulta difícil portar endavant als governants i és un factor també de control, de transparència de lo que són aquest tipus de qüestions, però també la llei del 2016 d'incompatibilitats i el decret que el desenvolupa, la llei que va crear l'Agència Valenciana i de control antifrau, que haurà que connectar a hores d'ara amb la llei estatal recent de protecció dels denunciants. Us invita que entreu també a la pàgina web de l'Agència Valenciana de lluita contra l'antifrau, és molt il·lustrativa i és molt didàctica, i sobretot també, el qual connecta el que comentava abans el professor Boix, amb la qüestió del paper de les administracions públiques, no únicament en complir la llei, sinó també en alguns casos poder anar més enllà de la llei. Una administració té que ser legalment responsable, jo puc complir el que diu mínimament la llei de transparència, però puc anar més enllà. Jo no he fet l'anàlisi de quina informació pot posar-se més enllà, però el concepte d'una administració que va més enllà de les obligacions legals està regulat en una llei valenciana que va ser la segona en tot l'estat, que és la que regula la responsabilitat social en les administracions públiques. És a dir, una administració del segle XXI no pot ser aliena, no pot estar ausent de com impacta des del punt de vista dels aspectes socials, econòmics, ambientals, el qual connecta a moltes qüestions, inclús com la contractació pública socialment responsable. La llei que regula també la Inspecció General de Serveis, que va crear un sistema únic de prevenció i d'alerta de males pràctiques, i ho comentava també amb una connexió bàsica de la transparència a la llei reguladora dels lobbies, no parla de lobbies, tots sabem a què està fent referència, parla de l'ús d'interès, la llei valenciana del 2018 i un decret també modèlic de l'any 2021. Doncs bé, tot això és el que organitza els marcs d'integritat i que la mateixa llei en l'article 1.2 ens diu que té per objecte justament això, establir el sistema d'integritat a través de el que pugui ser el compliment de la pròpia norma, l'adopció de codis ètics, de codis de conducta que autorestringin, autovinculen més als escàrrecs de la pròpia administració, que en alguns casos són d'obligar compliment o subscripció, i és el que forma justament i utilitza aquesta terminologia, aquests marcos d'integritat. A partir d'ahí, la llei evidentment focalitza en els articles 54, 55 i 56 el que són les obligacions de bon govern, en el que és el nucli dur al qual va dirigida des del punt de vista subjectiu, que són els alts càrrecs i assimilats. En alguns casos recorda obligacions que són les mateixes que la normativa de l'empleat públic, perquè també aquells, els empleats públics, no me malinterpreteu, no estic menyspreant els servidors públics, estan obligats a complir com a principis de conducta i com a codis ètics, que són
normes voluntàriament, en este cas assumides, i en alguns casos que marquen este compromís amb el que és la exemplaritat, la transparència, la gestió fidel a la funció o al càrrec, qüestions també que estan molt a l'ús però que són les mateixes de les polítiques de regals. També la llei diu que no s'utilitzaran targetes de crèdit. Això està en el decret del Codi de Bon Govern, que va ser la primera norma que va crear l'endamiatge institucional públic, perquè la llei de transparència del 2015, doncs, en aquest cas ja estava i el que va ser un desenvolupament. Per tant, estem davant d'un ordenament jurídic polièdric, en el que n'hi ha diverses peces. La llei esta és del 2022, en el millor sentit de la paraula, la llei esta, la llei de transparència, però no se pot entendre de manera aïllada. Totes les normes, aquests marcs d'integritat, tenen per objecte afavorir la transparència, la rendició de comptes, la regeneració democràtica, la responsabilitat de la gestió pública i d'alguna manera estan assumint els criteris o les orientacions que ja va fer Transparència Internacional en l'any 2012. No entre perquè sempre em fa por entrar en les pàgines web i veure si després puc així, però bueno, me va resultar curiós que una de les primeres entrades que hi en Google siga el marc d'integritat institucional del Ministeri de Consum. Diu el marc d'integritat institucional de l'Administració General de l'Estat i també d'altres comunitats autònomes. Bé, ho podeu veure com en el fons això es tradueix en una sèrie, diguem, d'exigències normatives que són més enllà, com abans es comentava, de l'obligació de publicitat activa en la que tenen que existir, tenen que donar-se compte dels codis ètics. A hores d'ara, que jo sàpiga, està el Codi de Bon Govern de la Generalitat, que és de subscripció voluntària per part de les administracions locals, que tenen un tractament diferencialitzat, i també m'ha resultat molt curiós, per tant, és d'aplaudir als redactors del projecte o avantprojecte de llei, que també obliguen, ja veurem com es fa, dins de la publicitat activa, que es publiquen els estàndards de bones pràctiques i de responsabilitat social. Jo crec que ahí connecta amb una qüestió bàsica de com fer explícita aquesta responsabilitat social, que és mitjançant un pla i una memòria de responsabilitat social en la que és el mateix que ja existeix en l'àmbit privat i hi ha una pàgina web on un pot veure la política de responsabilitat social de Baleària, de Consum, de Mercadona i veure com interactua amb els stakeholders. Per tant, aquests marcs d'integritat, i vaig acabant, són els que conformen l'exigència de la llei des del punt de vista de reforçar algunes obligacions que ja existien, i l'article 56 és el que més clarament ho deixa d'una manera més visualitzable, en el sentit que, i aquí, una volta més, l'obligació és més forta per al cas de l'administració de l'entitat i del Consell, instaura un sistema d'integritat institucional que la llei focalitza com a mínim en l'aprovació de codis ètics o de conducta per anar més enllà de les obligacions que definisquen els valors, principis, normes de lo que és la infraestructura ètica, mecanismes de difusió, informació i sensibilització. Per tant, aquesta jornada d'avui, de la càtedra que hauria el degà, hiperactiva, en el bon sentit de la paraula, pot, d'alguna manera, dir la Generalitat que la patrocina, que està complint amb aquesta obligació de l'article 56, i sobretot, i el que hi ha que buscar, i jo crec que això està per veure com s'instaura, perquè no n'hi ha un codi ètic sense una comissió ètica que controle justament la vulneració dels codis. No sé, en el cas de la Universitat de Alacant tenim un codi ètic, però no n'hi ha una comissió ètica, però trobo que en la UC sí que són prou capdavanters en aquest cas i és un model que ha de posar en aquest cas en marxa. Per tant, la comissió ètica haurà que crear-la i jo crec que la llei planteja problemes importants des del punt de vista jurídic, sobretot que conformen el sistema d'integritat pública. Únicament això forma el sistema d'integritat pública. Doncs, mira, ara que s'acosten eleccions, independentment de lo que són les provisions de la Junta Electoral, buscant, va sorprendre que la llei de publicitat institucional i de concessió col·lectiva de les infraestructures públiques també crea un bagatge autonòmica de prohibició d'actes públics, d'entrega de claus, d'immobles i similars, ara que es parla tant de vivenda, de persones amb càrrecs electes, de prohibir, obligar a la ciutadania assistència a actes d'entrega, una norma que s'aplica a la Generalitat. La Diputació d'Alacant fa poc va obligar a tots els regidors a anar a donar-nos un cotxe elèctric i el president de la Diputació se va fer la foto en els 78 pobles. Per tant,
no està afecta, la llei és de prohibició de l'àmbit autonòmic, i ahir ens van fer la foto en tots, evidentment, organitzar actes d'inauguració similars, i va fer molta gràcia, inclús tampoc circular, que estiguen financiats directament a tots públics, i sobretot, prohibir els viatges en cabina de conductor de cars elèctrics respecte a les infraestructures de transport. Jo, buscant únicament per acabar este açò, al marge de les prohibicions que veurem a hores d'ara controlades per la Junta Electoral, tenim una normativa que limita molt justament organitzacions d'actes, de petjada, en aquest cas de dir, jo estava aquí amb una responsabilitat, el qual també, salvant les distàncies, forma part de la integritat institucional en l'àmbit de la memòria democràtica, i la prohibició, en aquest cas per a la Generalitat, és clara. Havia ja codis, el Codi de Bon Govern ho prohibia des de l'any 2016, però la llei és del 2018, per tant és una obligació legal. No entra també, i acaba, la llei ja l'ha esmentat, de prevenció de males pràctiques, la connexió amb el sistema del govern obert i la transparència, el modèlic, des del meu punt de vista, sistema de GVA oberta, en què cada volta hi ha més informació, no sé si és fàcilment accessible o utilitzable, em va sorprendre, fa 2 setmanes la qüestió de la informació dels contractes, que sabeu que per ahir se'n va bona part o està lligat a molts episodis de corrupció. I per últim, i això donaria també per a una altra sessió, tot això són meres proclames, són brindis al sol? La resposta és que no. La resposta és que no. N'hi ha, és cert, una sèrie d'un règim molt clar des del punt de vista dels empleats públics, que també tenen que ser íntegros, rectos, probos i intatxables, que donarà lloc a fer el que hagi que fer. I en l'àmbit de la universitat, mitjançant normes recents, com normes de convivència, que aposten per la resolució no conflictiva dels conflictes, va haver redundància a través de la mediació i de més. El punt feble en aquest cas és que el bon govern, si es predica de alts càrrecs i assimilats, estem parlant de com corregir conductes que puguen atentar contra aquests marcs d'integritat en el sentit més ampli possible, i com, o si és o no viable o factible, el reprochar, retraure a un conseller, a un president, a un secretari autonòmic o a un director general. Les competències sancionadores estan clarament definides en els casos que puguen ser, infraccions pressupostàries o altres lligades al règim d'incompatibilitat o els conflictes d'interessos, però l'incompliment de la Constitució i altres qüestions que estan ahí, insistix, que és una qüestió molt resbaladiza, però molt important. La llei es remet una volta més, no sé per aquesta tècnica legislativa, al títol 2 de la llei estatal, a part que era mal, quan canvien la llei estatal que està reformant-la, serà la revisió a la llei que vinga, però tant no és una bona tècnica legislativa. I si això és merament programàtic, jo no sé en aquests moments, però sí recorde que en l'any 2017 o 2018 van dimitir, se va obligar, va estar a punt de fer-se inclús aplicar el decret de bon govern, algun director general i un secretari autonòmic que en aquest moment va incomplir l'obligació de fer la declaració de béns. Aquí està el director general i poden fer el que va costar, sobretot muntar l'andamiatge i, en aquest cas, fer aquest exercici de transparència per als que tenen la condició d'alts càrrecs o assimilats. Per tant, i acabe, jo crec que és una llei de segona generació, tècnicament molt potent, amb moltes complexitats a l'hora de l'aplicació, si no n'hi ha recursos, formació i preparació, però que no és el no-res, però que jo crec que sí que afiança el que és aquest marc o aquest sistema d'integritat que, insistix, no ve d'ara, sinó que porta darrere una evolució perfectament constatable. Molt bé, gràcies per la vostra atenció. Muchísimas gracias, profesor Ochoa. Es verdad que es complicado ajustar el tiempo, pero dentro de lo que cabe, solo nos hemos ido 5 minutitos, lo cual está bien. Ha ido disminuyendo el aforo por cuestiones también universitarias, cuando hay clases y demás, pero bueno, aún tenemos a unas cuantas personas. Me gustaría agradecer a ambos, porque yo creo que el cometido, que era desgranar y darle todavía más vueltas a esta ley, yo creo que se está cumpliendo. Creo que el enfoque desde el punto de vista del derecho administrativo, con una perspectiva muy fina jurídicamente, va extrayendo todo el jugo de la normativa. Si hay, por supuesto, alguien interesado en formular alguna pregunta a los compañeros, creo que es el marco ideal, porque son absolutos expertos de la cuestión, y si no, me gustaría hacer una breve reflexión para que ellos también puedan
cerrar su intervención y además de agradecerles, pues si hay alguna cosa que se haya dejado en el tintero por el hecho de que a veces las prisas de acabar en un pequeño espacio de tiempo, que no se quede por supuesto nada sin comentar. Yo creo que es una ley, y yo soy menos válido de esta mesa para darle una opinión, yo creo que es una ley que va a ser referente para otras comunidades autónomas y que va a ser, yo creo que reflejada ya a nivel también internacional, con la cuestión de los algoritmos. Yo creo que va a ser clave cómo se enfoque y cómo se desarrolla esa cuestión. Si se hace bien, que esperemos que así sea, va a servir de referencia y eso va a ser un punto añadido para la normativa valenciana. Y creo que hay muchos puntos que a lo mejor no son tan llamativos o menos vendibles, que también son una apuesta decidida por la transparencia. Yo creo que si podríamos sintetizar esta norma en una frase es que se apuesta de manera decidida por ampliar, lo que comentaba el profesor Boyce, en caso de duda, transparencia. Ahora la he liado yo con esto, vale. Es el golpecito, ya seremos menos impetuosos en las afirmaciones. Creo que es apostar por la transparencia como principio democrático. Entonces, la relación que tiene que haber de manera directa y que tiene que quedar totalmente clara a cualquiera que se aproxime a estas cuestiones es que sin transparencia no es viable un sistema democrático al 100% o que se precie de serlo al máximo posible. Cualquier aspecto de opacidad, de falta de transparencia, enturbia cualquier escenario social, democrático, creo que estamos de acuerdo. Y en ese sentido yo creo que va a ser, en esta vorágine normativa permanente, que ahora va a empezar la segunda generación de normativa, yo creo que va a ser referencia, incluso para la propia normativa estatal. Yo creo que va a servir también de punto de algunas cuestiones ahora que se está tramitando esa cuestión. Y me gustaría, si fuera una pincelada, además de lo que ustedes tengan a bien comentar, el detalle más significativo que más creen, si están de acuerdo con lo que yo estoy opinando, que va a ser más repetido o más replicado en cuanto a que va a ser como si dijéramos el punto de referencia o la referencia que generará esta normativa a otras comunidades autónomas. Si les parece tratar esa cuestión y si no, alguna otra cuestión que les haya quedado por comentar. Muchas gracias. Si quieren, repetimos en orden. Primero Andrés, luego Pepe. Bueno, y no sé si hay alguna pregunta o algo que voy a comentar, alguna cosa. Bueno, sí, yo volia dir una cosa a partir de la intervenció de Pep, que m'ha vingut al cap, perquè clar, la intervenció de Pep és d'una persona que sap moltíssim d'això i que ha estat ahí en els fogons. Però clar, com aquestes coses canvien i l'experiència s'aprèn, hi ha moltes coses ara que tu hauries afegit probablement, no? I volia comentar que jo crec que això ens passa a tots i és normal, és a dir, que per exemple, quan jo he comentat la qüestió de que jo trobava a faltar a la llei que el tema de la petjada normativa, la llei obligada exactament a que estiguera sempre associat a la llei i tal, que potser no és d'esta llei, sinó que ha de ser d'una altra regulació, no vull que s'interprete com dir, que mal s'ha fet. Perquè aquestes coses, igual que jo crec que a Pep li ha passat en algunes, són coses que te venen perquè tots aprenem. És a dir, en el procés de redacció de la llei, les Corts Valencianes, a proposta del grup parlamentari, a mi me varen cridar per a que anara a la comissió parlamentària a parlar del que me semblava el avantprojecte. I a mi això, en aquest moment, jo no ho vaig veure. Perquè crec que hem de naturalitzar el que ex post i amb l'aprenentatge del temps i veient més coses, tu a mesura que vas aprenent coses i veient més experiències, vas descobrint més coses i si te correixen més coses i aleshores dius, és que no està la llei. Però clar, el mèrit és veure-ho abans. I això ho connecte amb el que dius tu, no? De què és el que creus que és més destacable de la llei. Jo el que crec que és més destacable de la llei, no sé si serà el més copiat o no, però crec que és el que és més important, és que és una llei útil per a facilitar-li la vida a qui l'ha d'aplicar. Que té una preocupació per establir criteris que te guien respecte de quan tens un dubte sobre com has de fer les coses, què és el que has de fer. I que la forma en la que està resolta com s'afronten aquests conflictes és molt clara, te diu sempre que has d'optar per la transparència, que és el missatge legal, i per exemple, en la confrontació amb la protecció de dades, les regles crec que són molt clares en un sentit molt pro-transparència, però a la vegada dient, bueno, anonimitza, però si anonimitza, vostè ho ha de posar tot, i no sé com. Vull dir que me pareix que el que jo destacaria més és que és una llei que és senzilla d'aplicar, no per el cost material i humà que requereix i l'esforç que requereix, però senzilla d'aplicar en la part jurídica.
que té aquesta capacitat de fer la intervenció. I després està el tema dels algoritmes, que sí que crec que a nivell espanyol serà important, no? Per això ho hem comentat a bastament. No? Per dir una altra cosa, jo crec que és aquest element. I ahir sí que aquest esforç jo ho veig en aquesta llei i no ho he vist en altres lleis autonòmiques. Un esforç de pensar en l'aplicador, de donar-li a l'aplicador aquestes pistes, a aquest nivell de detall de com ho ha de fer i quan hi hagi un problema, per on ha de tirar. Bé, jo coincidís plenament en que facilita el què i el com a l'aplicador, però jo me poso en la posició de l'aplicador. Des del punt de vista de la universitat, tant tu com jo, les qüestions de transparència passen per Secretaria General i el que em preocupa és que puguem tindre una llei molt bonica tècnicament, el qual agraïs que aquesta comunitat s'hagi fet un esforç de buscar un acabat tècnicament des del punt de vista legislatiu i sobretot si després l'administració es creu justament aquest canvi de paradigma i sobretot posa recursos, en aquest cas materials i sobretot financers, que requereix justament l'aplicació de la mateixa norma perquè està clar, tots són transparents i tots creiem en la transparència, igual que tots creiem en les unitats que estan apareixent en les pròpies estructures com és la pròpia universitat i altres, però se requereixen mitjans, se requereixen personal i se requereix també formació. Per tant, si no va acompanyar d'aquest tipus de mesures, va ser difícil que un bon producte normatiu, que jo crec que el referent el que tu marques, la claretat i sobretot una llei prou didàctica en alguns casos, sobretot amb una sèrie de definicions i de principis i per descomptat ho saps millor que jo, lògicament la qüestió de la transparència algorítmica, que és un referent nacional i internacional, també s'està justament com a exemple de lo que pot ser un millor acabament. Muchísimas gracias. Yo como apunte creo que el modo en que se trate esa parte de los algoritmos, como es la más vistosa, va a ser a lo mejor justamente la que determine la valoración global. Aunque tenga otros elementos muy buenos, si eso se hace bien va a ser muy replicada y si no se puede cometer algún error, pues eso a lo mejor va a ser muy importante, pero bueno, confiemos en que salga todo bien, no tiene por qué salir mal. Muchísimas gracias a todos por la asistencia. Ahora vamos a hacer un pequeño parón, retomaremos a la 1 con el siguiente bloque y ya para finalizar la jornada y nada, les emplazo a la 1. Muchísimas gracias.